Benvinguts al programa A Debat. Vaig a donar-los dos titulars. Espanya és, juntament Grècia, el país d'Europa amb més joves desocupats segons les estadístiques. I un altre, Espanya és el país d'Europa amb més joves que ni estudien ni treballen segons un informe de la OCDE. Són titulars, sens dubte, demoledors que amaguen darrere històries reals molt dures. I atenció al vaticini que fan els experts. I és que la crisi pot dur a una generació perduda, o almenys molt seriament marcada. Diuen els mateixos experts que si un tarda molt en incorporar-se al món laboral, això pot influir definitivament en el tipus de treball i en els ingressos que rebrà la resta de la seva vida. En el cas de Gandia, Partit Popular i Partit Socialista s'han posat d'acord, i això també és notícia, en un assumpte relacionat amb l'atur juvenil. I és que Joves Socialistes va fer recentment una proposta que ha sigut ben rebuda pel govern i que ara serà tractada en un Consell per a crear almenys 100 llocs de treball per a joves. No és evidentment la solució, però almenys sí un pas, un gest per part de l'administració local, que per cert no té les competències en aquesta matèria. Anem a parlar sobre aquest assumpte, sobre l'atur juvenil, amb la gent jove, en aquest cas amb els representants polítics de Partit Popular, Partit Socialista i del Bloc, en el cas dels joves. Parlem amb José Manuel Prieto, secretari general de Joves Socialistes de Gandia. Benvingut. Moltes gràcies. Gràcies per estar amb nosaltres. A vosaltres. Alberto Morata, el president de Nuevas Generaciones del Partit Popular de Gandia. Gràcies per estar amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. Agustina Pérez, que ens acompanya cada setmana com a col·laboradora d'este programa, catedràtica de literatura. Benvinguda. Gràcies, Marín. Laura Morant, secretària del Bloc Jove de Gandia. Gràcies per acompanyar-nos, Laura. Benvinguda. Moltes gràcies. Bueno, vos he convidat als joves perquè ens doneu una visió jove, una visió des de la vostra perspectiva sobre esta lacra social tan evidentment preocupant, sobre la qual estan cridant tots els experts, estan posant la veu d'alarma. Com analitzeu aquests dos titulars que he donat al principi, Alberto? Pues jo crec que reflexa la realitat d'un país que s'ha ensombrit per culpa del dimoni, n'hi ha que dir-ho així, perquè tant el Partit Socialista com el Partit Popular fins ara havien donat solucions. És cert que ara li toca la batuta al Partit Popular i és el que té que proposar solucions als joves. I crec que en el tema del pla juvenil que afecta a nivell de Gandia, tant el Partit Popular com el Partit Socialista, o millor dit, els joves d'ambdós partits, hem donat una lliçó d'enteniment, de coherència i sobretot de voluntat de treure les coses endavant, perquè hem aconseguit fixar uns objectius mínims per poder ajudar a aquesta població jove que el que necessita és trobar feina. Des de luego, evidentment, no és la solució global a aquest problema, però sí que demostra la bona voluntat i la bona intenció tant de grups com els grups de l'oposició com del govern per treure endavant una solució que pal·lie, encara que siga d'una manera relativa, el problema i la lacra dels joves, que sens dubte és un problema molt més de fons perquè el problema de l'atur juvenil no és un problema conjuntural d'esta crisi, sinó que abans inclús de la crisi Espanya tenia una taxa d'atur juvenil que rondava el 20 i pico %, era el doble que la Unió Europea i ara hem vist com la crisi econòmica el que ha fet és doblar aquesta taxa d'atur juvenil fins al 40%, en la qual cosa jo crec que els polítics tenen molt a reflexionar, els joves que ens volen dedicar a la política tenim que donar exemple d'aquesta voluntat d'arribar a enteniments per poder treure endavant les propostes que siguin de futur i de consens per als joves de la ciutat, i jo crec que la línia encetada fins ara és la correcta. Bueno, tots els dies sentim dades negatives i això fa, per exemple, jo venia a este debat i sentia en el telèfon mòbil una alerta que em deia que un gran economista del Banc Mundial pronosticava que l'eixida a la crisi començarà sols l'eixida a partir de l'any 2018, el que vol dir que encara ens queden 6 anys de patiment. Tots els dies, no ho dic pels mitjans de comunicació, però sí per molts altres altaveus, s'amplifiquen dades negatives que ens fan caure en la resignació i en la desesperança. I això ha fet que molta gent, especialment la gent més jove, la gent que no ha vist un altre tipus de sistema polític que no siga esta democràcia, caiga en la fatalitat. I jo crec que hem acceptat la fatalitat com a l'únic destí inevitable per a les nostres vides i per a les nostres històries de vida. I això ha fet que, acceptant la fatalitat,
Creiem que tot és, evidentment, el que ens ve imposat, que les retallades són l'única eixida possible a aquesta situació i que el sistema polític que tenim és l'únic possible per a possibilitar almenys una llum d'esperança en les vides dels joves. I tot això és incert, perquè és de veres que la política no ha fet els últims anys, especialment els de bonança, les coses bé, tampoc les va fer la resta de la societat, i no és menys de veres que juntar aquests canvis en profunditat que requereixen en el sistema polític ha d'haver també una implicació de la gent que no necessàriament està en política. Dic això perquè nosaltres vam proposar, com heu dit abans vosaltres, un pla d'ocupació la setmana passada que és reflex de dues coses. Primer, deixa indignació, que és de veres que sent molta gent en el carrer quan intenta identificar-se sense èxit amb la classe política, però després deixa indignació també en la implicació. No ens resignàvem a que les coses en Gandia anaren mal, no ens resignàvem a les dades negatives en matèria d'ocupació, especialment per a la gent que està formada, i vam llançar una proposta de compromís per a tota la gent, per a totes les forces polítiques, sindicals i la patronal, que ens implicàrem en una solució, almenys ni que fora temporal, en els projectes de vida o en els projectes o les històries vitals dels joves de la nostra ciutat. El govern ens ho va acceptar i jo, quan vam fer la roda de premsa, li ho vaig transmetre al regidor, que aquesta no siga l'última vegada que sempre que parlem de problemes dels joves, del que verdaderament preocupa als joves, que no és el soroll mediàtic de tots els dies, puguem fer fotos com esta. Aleshores, jo per acabar sí que afegiria tres coses, tres dades rellevants a la situació que tenim amb aquesta crisi econòmica. La primera, que no hem d'acceptar la fatalitat com a l'únic destí inevitable. La segona, que el sistema polític i la societat necessiten de canvis en profunditat, perquè abans d'una crisi econòmica hi havia una crisi política, hi havia una crisi de valors i no la vam saber veure ni solucionar. I la tercera, implicació de tots els ciutadans que en aquest moment clamen en ràbia en els carrers en una solució que siga evidentment política. Laura, una primera visió. Pues jo la veritat que amb quasi 2 milions de joves de l'estat espanyol entre 15 i 29 anys que ni estudien ni treballen, la situació és alarmant. Estos 2 milions corresponien a l'informe de la OCDE de 2010, per tant, actualment, 2012, és més alarmant, ja passem dels 2 milions. La tassa d'atur juvenil està, crec que havia dit Alberto, el 40%, però jo tinc, a mi les dates que m'arriben és que estem en el 54% d'atur juvenil a l'estat espanyol. Grècia està en 53%, la situació també és molt dramàtica. I després, què passa? Això no és d'ara, és a dir, el 1900 ja va ser un repte en el govern de Felipe González, el fer front a aquesta tassa d'atur juvenil, i després, per exemple, en 1997 ja teníem un 40% governant Aznar d'atur juvenil. Què passa? Que països com Alemanya la tassa és molt diferent, perquè Alemanya, per exemple, actualment té un 8% només d'atur juvenil, del 8 al 54% que tenim en l'estat espanyol, alguna cosa passa. I ens trobem amb dues coses. Joves que en temps de l'especulació immobiliària i la bombolla urbanística van abandonar els estudis sense cap titulació, però joves molt qualificats que també estan en aquestes dates, en aquest lloc d'apuntatge a l'INEM a l'atur. Què passa? La gent que no té el graduat escolar veu un impediment poder treballar, però la gent que té estudis qualificats tampoc pot treballar. Davant d'aquesta problemàtica, nosaltres continuem pensant, des del bloc, que s'ha d'invertir en educació. L'educació és important actualment, s'ha d'invertir en I+D, s'ha d'invertir en generar noves idees empresarials. No és normal que un país com el nostre, amb una joventut tan formada, no siga capaç de trobar llocs de treball. És veritat que s'ha d'adequar l'educació i el coneixement a les demandes del mercat, però no és menys important que s'han de generar iniciatives noves empresarials des dels recursos humans que actualment tenim disponibles. Però per a poder saber els recursos humans en matèria juvenil que tenim, s'han de crear, per exemple, una idea seria a nivell autonòmic, l'Observatori d'Ocupació Juvenil del País Valencià, que estaria gestionat pel Consell de la Joventut de la Comunitat Valenciana. Si tu no saps actualment quin tipus de gent, amb quins requisits formatius és la que està a l'INEM, difícilment pots donar solucions. Es poden fer solucions a nivell local, molt bona la idea de joves socialistes i la rebuda del govern de la ciutat, perquè en aquests temes la unió és més important, perquè hi ha gent que està passant-ho molt malament i estem perdent molts joves que se n'estan anant a l'estranger. Es poden fer coses a nivell local, es poden fer coses a nivell autonòmic i es poden fer a nivell estatal. Difícilment crearem feina
si no comencem a ajudar els emprenedors, si no comencem les administracions locals a donar microxecs per a incentivar l'economia, i difícilment podrem crear treball per a joves fent reformes laborals com la recentment aprovada, on es facilita l'acomiadament. Agustina, después de escuchar a los jóvenes. Bien, de verdad es una alegría y un soplo de aire fresco escucharles, y además me felicito por el acuerdo al que han llegado, porque yo creo que deberían no solamente llegar a más acuerdos, sino conseguir que los mayores en sus partidos llegaran a más acuerdos de los que están llegando. Y si hay alguna esperanza, tiene que venir de los jóvenes, evidentemente. De todo lo que se ha dicho, yo me quedaría fundamentalmente con dos cosas y luego incidiré en el informe de la OCDE, que tiene muchas cuestiones importantes más allá de los datos. Una, los acuerdos, la necesidad de acuerdos, y otro, el no aceptar la fatalidad, que creo que ha dicho José Manuel. Y Laura ha insistido en que además de todo eso hay que aportar cosas nuevas. Si esas tres cosas se llevan adelante, yo creo que podremos tener un poco de esperanza. Porque también es verdad que no hay que caer en el desánimo, que sí que hay que detectar los problemas, pero no hay que esconder la cabeza bajo el ala con los problemas, y hay que buscar alguna posible solución y no aceptarlo como una fatalidad. Eso sería considerar que estamos muertos, y yo pienso que nadie lo considera, y mucho menos los jóvenes deben hacerlo. Incidiendo ya en el informe de la OCDE, ellos detectan este grave problema que nos iguala a Italia y a Sudáfrica solamente, y señala las causas, porque hay que ir más allá de los datos. Los datos están ahí, pero hay que buscar el porqué. Está claro que el problema no es coyuntural, se ha dicho ya también aquí, es estructural. El problema del paro juvenil en España se daba también en épocas de bonanza. Y también hay estudios que señalan claramente que en la estructura económica española y laboral se crea empleo muy rápidamente y se destruye más rápidamente todavía. Luego algo había que hacer, y parece ser que los gobiernos anteriores no lo han hecho. Y hay de una vez que plantearse que eso no es así, porque un país que no atiende a su juventud es un país que no tiene futuro, es un país suicida. Detecta dos posibles problemas la OCDE, una que es de carácter económico-político y otra educativa. La de carácter económico-político es evidentemente el boom inmobiliario, habla claramente de que hubo un sistema productivo basado en el ladrillo, que eso fue un error, y está directamente relacionado con el paro juvenil, porque animó a la mayoría de los alumnos, yo lo he visto como profesora, a abandonar los estudios a edades tempranas, lo cual se confundió muchas veces, y a veces perversamente, con el fracaso escolar. Era un abandono inducido perverso, que estaba lanzando a un mercado esclavo a muchos chicos sin ningún tipo de cualificación. Y ahora, cuando esos chicos están en el arroyo, cuando no pueden hacer nada, sin cualificación es imposible que accedan al mercado de trabajo, porque ahora, si hay algún puesto, necesita cualificación. Eso lo detecta muy claramente la OCDE y dice: no ha habido políticas efectivas que dieran prioridad al empleo juvenil. Por tanto, nos están diciendo lo que tenemos que hacer. Tiene que haberlas. Apunta también hacia las empresas, no solamente hacia la política. Dice que nuestro sistema empresarial es fundamentalmente de pequeñas y medianas empresas, no de grandes empresas. Y eso, las pequeñas empresas quizá no están acostumbradas como las grandes a estos programas como aquel del que tanto se habla ahora, que es la formación profesional dual en Alemania, que tienen un 30 y tantos % de formación teórica y un 60 y tantos de práctica en las empresas. No lo hay, no están acostumbradas y no hay rodaje. Luego también los empresarios se tienen que poner las pilas, y Laura lo ha dicho, la iniciativa privada tiene también que aportar, porque no solamente el Estado. A mí me hace mucha gracia los liberales que hablan de que todo viene del mercado y luego piden que el Estado lo solucione todo. Haga usted algo también, ¿no? Haga algo. Y el tercer punto es el educativo. Habla claramente de que la escuela no ha sabido o no ha podido mantener a la gente dentro de los estudios para tener una cualificación. Y aprovecho para decir, porque ahora se está extendiendo mucho una idea que a mí me parece muy equivocada y peligrosa, de que los estudios no son necesarios y que no dan trabajo. Hay estudios que dicen que todas aquellas personas que tienen solo enseñanza obligatoria solamente han llegado de un 8, que había un 25% de paro. Los que tenían bachillerato o grado medio del 7 al 17 y los universitarios del 4 al 10.
luego sí que hay una relación directa, directísima, entre el nivel de estudios y la posibilidad de encontrar un empleo. ¿Cuál sería la solución desde mi punto de vista? Y se ha dicho desde todos los foros educativos: potenciar la formación profesional, porque eso es un agujero negro en nuestro sistema educativo. Nunca se ha atendido la formación profesional. Y ahora todos esperábamos que con la nueva ley se atendiera, pero todo lo contrario. Han quedado 80.000 chicos fuera solicitando una plaza de formación profesional. No solamente eso, sino que se está expulsando a muchísimos profesores. Se están cerrando proyectos de los que solamente había uno. Por ejemplo, en Palencia, ese lo conozco personalmente, solo había un sistema de formación textil de restauración en toda España y se ha cerrado. ¿Dónde vamos? Eso es lo que yo pienso que tenemos que hacer. Y los jóvenes que tenéis, que habéis decidido estar dentro de la política para hacer algo por esta sociedad, yo creo que sí que podéis intentarlo, por lo menos intentarlo. ¿Qué opináis sobre esos puntos que ha señalado Agustina, sobre la inversión privada, sobre la formació professional? Bueno, jo crec que ja, agafant el que han dit tots els contertulis, hi ha dos constatacions que me semblen molt greus. La primera és que la gent jove, aquestes dos bosses de gent, la que venia de la construcció i no tenia cap tipus de formació però guanyava 2.500, 3.000 euros al mes, i la gent que tenia una, fins i tot dos, tres titulacions, diversos màsters, que va invertir els seus diners en la seva formació superior i va dir, bueno, jo compliré amb la primera part del contracte que jo he establit amb la societat, que és que jo me forme, però la societat després no complix la segona part del contracte, que és jo te done una eixida laboral a partir dels teus coneixements i de la teva formació. Aquestes dos bosses de gent veuen que ja no sols no tenen perspectiva de futur, és que han perdut tota perspectiva de present, i això és gravíssim, perquè és que no és que no hi hagi futur, és que si traguem un pla d'ocupació per a 100 persones és perquè hi ha, com a mínim, 100 persones que demà, quan s'alcen pel matí, no tenen absolutament res més que fer a banda de mirar la televisió, empapar-se de dades negatives o seguir formant-se pel seu compte, perquè tot el que havien invertit fins ara no té ningun resultat com a contraprestació amb el que ells van fer amb la societat. A mi aquesta crisi me sembla molt perillosa perquè al socaire de la crisi econòmica, al socaire d'esta estafa, perquè jo considero que la crisi té molt d'ideologia i molt d'estafa, hi ha molts valors de l'antipolítica, molts valors de generació millor preparada, molts valors fonamentats en tòpics que venen a destruir-nos precisament com a generació millor preparada. Jo quan ens diuen és que sou la generació millor preparada, jo dic, mira, deixa d'elogiar-nos, per favor, perquè quan ens estàs elogiant, ens estàs renunciant a donar allò que ens pertany. Qui t'elogia és perquè no vol donar-te el que et pertany com a generació, que és no sols la perspectiva de futur, sinó la perspectiva de present, que és gravíssim que una societat amb el 40 i pico % d'atur juvenil s'enfronte, bueno, 40 i pico no, quasi el 50, s'enfronte a no tindre demà la sensació de que podrà fer alguna cosa útil per la seva societat. A mi el que em preocupa també, perquè dic que la crisi té molt d'ideologia i té molt d'estafa, és que l'estat del benestar valguera per a tindre un cotxe de luxe en la porta de ta casa i guanyar 3.000 euros, però quan les coses venen mal donades, aquest estat de benestar que se suposa que és una cobertura per a quan a tu les coses te van pitjor, no servisca per a que tu tinguis un ensenyament de qualitat, una educació de qualitat, una formació en valors de qualitat, perquè he dit abans que la crisi econòmica és primer crisi econòmica, és de veres, però que abans hi havia una crisi moral, una crisi de valors, una crisi, per què no dir-ho, política, que requeriria que també els partits ens pararem a pensar què és el que van fer quan les coses venien bé. I per últim, jo crec que la gent, perquè també m'agradaria tocar el tema de la desafecció política, la gent en aquest moment sent als partits polítics, als seus representants útils, o se suposa que útils, com a molt llunyans. I això passa perquè nosaltres mateixos, però també els poders fàctics d'esta societat, especialment empresarials i mitjans de comunicació, estan alentant un perillosíssim discurs antipolítica. Quan l'altre dia la presidenta de Castella-La Manxa va llevar els sous als parlamentaris per a que ningú amb un mínim nivell d'ingressos es poguera dedicar a la política, el que estava fent és alentar un discurs antipolítica que me sembla perillosíssim, perquè què és el contrari de la política per a governar aquesta situació? O el poder financer, que és qui te governa per baix, en aquest cas Alemanya i les institucions que te paguen el teu deute, o el poder militar. I jo crec que en Espanya ja estem escarmentats d'historials de governs militars que ens han retallat en llibertats. Jo el que demanaria sí que és a tota la gent jove que ens pugui estar sentint o a tots els oients d'aquest programa, primer que no caigueren en el desànim i segon que la seva indignació, que és lògica i comprensible, no fora sols contra la classe política, sinó contra aquesta societat que va permetre joves preparats sense formació. És la classe política la que, per exemple, ha retallat en educació, en formació professional, vull dir que amb algú n'hi ha que demanar-li també responsabilitats. Evidentment, no només a la classe política, vostè també ho ha apuntat, la iniciativa privada també ha d'estar ahí recolzant. Saps per què la classe política retalla on ha de retallar?
Perquè qui paga mana. A Espanya, en aquest moment... Paguem tots, vull dir, no paga... Paga Alemanya. I tu estàs pagant els teus impostos per a cobrir aquest deute que t'ha prestat Alemanya. Quan dic Alemanya dic els poders financers, el Banc Central Europeu. Què passa? Que ells diuen has de retallar en drets bàsics. Per què hem d'acceptar que retallen drets bàsics? Això la gent evidentment no ho entén. Quan un polític retalla, evidentment la gent no ho entén. Com pretens que la gent no s'enfadi en la classe política? El discurs d'exemplificació comença per nosaltres. Evidentment, si nosaltres no fem un discurs d'exemplificació, la gent no se'l creurà. I també ens l'hem de creure nosaltres mateixos. Hi ha molta gent que no se'l creu. Alberto, Laura. Jo crec que, bueno, en aquest tema que s'estava parlant hem derivat un poc cap a l'educació, però sí que n'hi ha que dir, perquè s'asseveren coses que potser no són del tot correctes. N'hi ha que dir que fa poc, i en alguna tertúlia ho han comentat, Comissions Obreres, que crec que és un sindicat que no és subjecte a ninguna sospita de que siga fidel a l'ideari del Partit Popular, va indicar que la Comunitat Valenciana és la comunitat que més inverteix en educació. És a dir, estem ja superant el 30% del pressupost de la Generalitat i el 82% del pressupost de la Generalitat Valenciana es dediquen a causes socials, en la qual cosa la Comunitat Valenciana, t'ha respectat jo el teu torn, m'agradaria que respectara el meu torn. Crec que entonces la gent és coneixedora de l'esforç inversor que fa la Generalitat, sobretot en temes tan importants com l'educació, i en l'educació se tenen que centrar, i ahí estic totalment d'acord, els esforços de l'administració. És a dir, la formació professional dual de la que parlava Agustina, som la primera comunitat autònoma que ja està projectant el que és la formació dual als nostres instituts, una formació dual que està sent molt exitosa a Alemanya i que esperem que siga molt exitosa a la Comunitat Valenciana. Tenim que tindre en compte que el 70% dels joves emprenedors que n'hi ha a tot l'estat espanyol són de la Comunitat Valenciana, la qual cosa dona fe de la força i de la intencionalitat que tenen tots els joves valencians per trobar feina i per eixir endavant. Juvenil a la Comunitat Valenciana també són molt alts. Evidentment, l'impacte que ha tingut la construcció a la Comunitat Valenciana ha fet mella, però n'hi ha que ressaltar que front a aquests problemes els joves, front a protestes o comportaments incivils, el que han fet és tindre una posició solidària i que ha buscat sempre la solució. És a dir, els joves de la Comunitat Valenciana no s'han quedat parats. 70% de tot l'estat espanyol de joves emprenedors són de la Comunitat Valenciana. Això dona moltíssima fe de que els joves valencians tenen expectatives de futur, que saben que el que han estudiat serveix per a alguna cosa i que tenen la iniciativa d'eixir endavant. També m'agradaria ressaltar que, per exemple, al igual que a nivell local estem treballant en el pla d'ocupació per a joves, la Comunitat Valenciana ha iniciat la redacció d'un pla jove autonòmic que tindrà una inversió de més de 100 milions d'euros, que es diu Pronte, i que donarà feina directa o indirectament a 50.000 joves. Això quan està previst? Però este pla jove és un poquet més ambiciós en quant a que no és una contractació directa, no són borses de treball, sinó el que s'incideix és en tres aspectes fonamentals. Un és la constitució de projectes empresarials, que donarà subvenció a 6.000 euros als homes, 7.000 a les dones, perquè les dones tenen més afecció per la part de l'atur, reducció al constituir-te com a autònom de les quotes que tens que pagar fins a un 70% i subvenció per a cursos formatius d'un 75% de lo que tu estigues estudiant fins a 3.000 euros. La qual cosa, aquestes tres bandes el que estan és apoyant un pla d'empleo, però el que va enfocat és cap a l'emprendedurisme, que és el que s'està notant una font creixent de llocs de treball a la Comunitat Valenciana i és el que més està funcionant a nivell de tot l'estat espanyol. I per últim, n'hi ha que tindre en compte les ajudes a la contractació que la reforma laboral ha impulsat i que està donant moltíssims fruits al sector jove. Per una banda, 6.000 euros a la contractació indefinida, 4.000 més si és menor de 30 anys i la deducció de la quota a la Seguretat Social de 3.600 euros si eres un jove menor de 30 anys. Totes aquestes mesures que van encaminades i són recomanacions directes de la Unió Europea i que van molt encaminades a les línies i mesures que ha pres l'Alemanya de Merkel es donaran, jo crec, a mitjan plaç les expectatives de futur necessàries perquè els joves puguen trobar feina. N'hi ha que recordar que sols Alemanya té 5 milions de treballs, per exemple, en la modalitat minijobs, que és una cosa que ha sigut molt demandada als consells de la joventut, però que en canvi sí que hem vist com els sindicats, sobretot els sindicats que estem més escorats a l'esquerra, com pugui ser Comissions Obreres o UGT, han rebutjat aquest tipus de treball que està funcionant molt bé a altres estats europeus i que estan donant una qualitat de vida interessant per a tots els joves d'aquestes nacions. La qual cosa, jo el que sí que veig és que els joves som inconformistes, que moltíssims joves front a la pancarta han trobat les solucions i estem treballant per elles per anar en la línia de la creació de treball,
I com dia un diputat fa molt poquet en un congrés de joves per a joves i que va ser molt aplaudit, mentre uns tiren ous, els altres es fiquen damunt de la taula que som els joves per treballar i eixir d'esta crisi. Laura. Bueno, és que he apuntat unes quantes coses pel que deia Alberto, que no puc evitar. Me quedé amb l'última, no? És que jo... És de lloar la tasca que fa aquesta gent que reivindica i ix al carrer per protestar. És un dret democràtic. Per tant, cuidaet. Uns estan al despatx, però altres xafen carrer, i això també és important. Després, havia apuntat Alberto que el País Valencià és la comunitat on més s'inverteix en educació. Com no ha d'haver... No ho diu Alberto Morata, diu comissions obreres. Espera, com no ha d'haver desafecció a la política quan apareix així un informe del Ministeri d'Educació on diu clarament a la cola en gasto por alumno y a la cabeza en fracaso escolar. 40% de fracàs escolar. Com no ha d'haver desafecció a la política quan això és una guerra política de veure qui té raó i qui no en té, i les dades mai es queden clares. Jo soc professora, hi ha realment un fracàs del 40%, és greu. Si realment s'ha invertit en educació, sí que és veritat que s'ha invertit possiblement més que en altres comunitats, però mal invertit. Perquè mai s'ha tingut en compte en la inversió a la comunitat educativa, ni als agents implicats, ni als consells escolars. A res, han fet des de la Conselleria d'Educació i del Ministeri d'Educació el que han volgut, sense sentar-se a parlar a veure quines necessitats reals tenien els estudiants valencians, perquè possiblement la realitat estudiantil valenciana no és la mateixa que la d'Andalusia. Per això en Andalusia no tenen el fracàs que tenen, ja sí. Per tant, inversió en educació molt poca. I cada vegada, aquesta crisi ha servit per al govern d'este país i per al govern valencià per anar-li posant les tisores a l'estat del benestar, educació i sanitat. I sense invertir en educació no n'hi ha futur possible per a les noves generacions joves. Com bé dia Agustina, és veritat, la formació professional estava tan mal mirada, estava tan mal el que la gent era desprestigiada. Cal invertir en formació professional, però ens trobem ara en les reformes educatives actuals que s'han retallat mòduls d'educació especial. No s'ha ampliat el ventall de possibilitats per a que la gent que no puga fer front al cost que ara damunt la pujada de la matrícula d'una carrera universitària. És que educació elitista. Per què no s'amplia l'oferta de mòduls d'FP? Per què no s'ha obert aquesta possibilitat per a gent que necessita uns coneixements tècnics? Hi ha no universitaris que estan fugint els universitaris. Per què no s'ha fet? Si realment hi ha un interès, l'interès mai ha sigut una prioritat invertir en polítiques de joventut. I cal més inversió en polítiques de joventut. Després, jo no crec que el 70% dels joves del País Valencià siguin emprenedors. Primera, perquè el País Valencià no és una comunitat o un territori que es distingeix per tindre una inversió forta i ajudar als autònoms o als emprenedors o a les noves iniciatives. I està demostrat i es reclama contínuament que l'administració autonòmica o local es faci càrrec d'ajudar via minicrèdits, que després no tingues que pagar interessos, que se'ls doni a aquesta gent. Els vivers empresa, per exemple, que estan en la Càmera de València i que a dia d'avui Gandia forma part, està anexa com funcionen i no estan posant-los en pràctica. Els vivers significa que tu li deixes a una persona que té idees, que vol crear un negoci durant 2 anys, un local sense pagar alquiler. I quan la persona ja té una base, el seu negoci a 3 rendibilitat, ja ha de buscar-se la vida. Però per què no s'estan posant en pràctica aquestes mesures si realment les tenim en les nostres mans? I després, una altra cosa, diu el Consell de Joventut d'Espanya que no pensa que la reforma laboral vagi a generar treball. I per què no pensa que vagi a generar treball? Perquè parlava Alberto de la contratació de joves menors de 30 anys. Però per què quan diuen això no afegeixen que es contrata a joves menors de 30 anys que estiguen cobrant l'atur? Que estiguen cobrant prestacions? Com es va a contratar a joves només que cobren l'atur? I on estan els altres que no han tingut ni la possibilitat de treballar? Perquè primera, en moltes empreses no els agarren perquè no tenen experiència, en l'altra tenen massa coneixements i saben massa de tot, i en l'altra no tenen pràcticament estudis. I si em deixeu llegir això, que és una cosa d'un article que m'agrada molt, jo sí que penso que als joves ens espera un futur desalentador. Formem científics mentre es tanquen centres d'investigació. Formem enginyers mentre es tanquen empreses i retallen fons per al desenvolupament. Formem arquitectes quan l'únic que queda és destruir el que es va construir innecessàriament. Formem metges mentre es redueixen sanitat pública i es tirem al carrer. Formem professors mentre es despedeixen interins i no es troben places.
I, clar, ens fem una pregunta, per a què volem centres d'investigació? Què se suposa que creen diners? Si al final serà més fàcil obrir casinos com en Madrid i començar a fer carreres de tècnics especialistes en banca. Si és així la solució, doncs endavant. Jo penso que les mesures actuals per crear treball juvenil no són les adequades. Agustina. Sí, tres cosas muy rápidas. Una, querría reivindicar el derecho de la ciudadanía a hacer política desde fuera de los cauces de los partidos políticos. Yo me niego a ser un robot que mete un voto en una urna y se calla durante 4 años. En esos 4 años tenemos derecho desde fuera, y los jóvenes y no tan jóvenes lo están haciendo, y esa es la obligación de la ciudadanía. Porque la democracia es el gobierno de todos, que delegan en unos cuantos como representantes, pero no les dan carta blanca para hacer lo que quieran. Y tienen todo el derecho del mundo a decir que lo están haciendo bien, mal o regular, y a pedir su dimisión si lo consideran conveniente. O sea, que eso que quede suficientemente claro. Y para mí es tan válida una manifestación en la calle y un joven que hace política desde fuera de la política como un joven que decide entrar en un partido político. Lo respeto exactamente igual y no despreciaré nunca a nadie, porque me parece indigno hacerlo. Segundo, yo no quiero esa formación dual alemana, no la quiero, porque fomenta el trabajo esclavo. Precisamente en Francia se negaron a instaurarla porque cobran míseramente, creo que no llegan a 200 euros. En España hay programas de ese tipo, en la Volkswagen Navarra, por ejemplo, donde cobran los aprendices 700 euros, el salario mínimo interprofesional, que es lo que hay que cobrar. Ya está bien de que el joven para tener trabajo tenga que pasar por una etapa de esclavitud. Yo me niego, no quiero eso, no lo quiero. Y se ha dicho también que la Comunidad Valenciana invierte mucho en educación, invierte mal. Supongo que ahí está metido todo lo que le ha dado a la Universidad Católica, todo lo que le ha dado a los colegios segregacionistas y todo lo que le da a la concertada, porque la red pública valenciana es mísera, tremendamente mísera, y una red pública es absolutamente necesario para salir de este agujero. Yo querría, hablando de formación profesional, por ejemplo, saber por qué la Comunidad Valenciana ha devuelto 2,5 millones de euros a finales de junio, me parece que fue, porque no habían ejecutado el carné laboral europeo, que es un plan para el cual se le dio dinero, según el cual gente que había trabajado en algo, los aspectos eran educación infantil, dependencia, hostelería y turismo, y luego daban a elegir un 25%. Por ejemplo, una persona había estado trabajando en dependencia sin ningún tipo de cualificación. Mediante unas pruebas se le daba ese carné laboral y se le daba un título de FP. No se ha hecho, no se ha hecho. Hablemos de verdad de lo que se está haciendo, de lo que se deja de hacer, de dónde se desperdicia el dinero y dejémonos de grandes palabras que no llegan a la realidad. Porque también hay que decir que en los presupuestos se presupuesta mucho y se ejecuta muy poco. Y cuando se ejecuta mal. En la dirección que ha hablado Laura y en la dirección que acabo de decir yo. Y eso a mí no me gusta. Sí, sí. Suposa que Alberto un poc i José Manuel després. No, jo les dades que ha donat són dades que oferís Comissions Obreres, que torna a repetir, no crec que estiga subjecte a l'ideari del Partit Popular, que contrasten tant els pressupostos com les dades d'execució d'aquests pressupostos i que constaten que la Comunitat Valenciana és la comunitat que més inverteix en educació. Ho torna a repetir per si a algú no li ha quedat mínimament clar, i és una realitat que és palpable. No especifica en quin tipus d'educació. És una realitat palpable al ser de la comunitat educativa i que tot el món tenim en compte. Ara, una altra cosa és que n'hi hagi persones que no puguen estar d'acord perquè la seva ideologia els impedís veure la realitat, però això és un altre debat. Per exemple, el de la formació professional, que és un tema que havíem encetat, o dels minijobs, que és un altre tema que no és directament el mateix, però que té algo de relació. Estem parlant que en Alemanya aquests joves estan cobrant entre 500 i 600 euros. És la mateixa solució que estem donant en el pla d'ocupació local, amb la qual cosa n'hi ha que tindre un poquet de consideració en el que estem parlant, perquè on sí que estaven ara fins ara eren la misèria, els joves. Els joves fins ara no tenien expectatives, i si s'estan buscant s'està buscant ara solucions, per favor, si s'està buscant solucions i està buscant-se solucions tant per una banda per la formació dual i per una altra banda en plans d'ocupació que siguen de xoc davant la crisi, el que volem és dignificar la figura del jove com a treballador responsable i que pot anar endavant. Un jove que estigui a l'atur des de fa 2 anys, que ja no cobra res i estigui escoltant, ens dirà en quin món viuen? No creus? No, però potser. Vull dir, si estem parlant de
xifres astronòmiques de grans inversions en educació i ells no tenen una feina des de fa 2 anys, potser pensen que no xafem el carrer. Per això dic... José Manuel havia demanat la paraula, acaba. Jo no havia acabat. Jo crec que el discurs que estic jo dient avui és el discurs que se sent en el carrer i me sent plenament identificat, perfectament identificat. M'agradaria que, per favor, si consideres que no sé si baixares al carrer i el xafares. Jo tinc que dir una coseta més en respecte als minijobs i en la formació dual. El 70% dels joves espanyols està d'acord que s'impulsen aquest tipus de mesures, però és que el problema és el que tu dius. Moltíssims polítics, moltíssims sindicats no volen escoltar aquesta ciutadania jove que està reclamant aquestes reformes per poder millorar les seues expectatives de futur. Els joves volem i reclamem solucions i s'estan duent a terme, n'hi ha que tindre paciència, però el que volem és un canvi de mentalitat, sobretot en la classe política de l'esquerra, que no accepta l'etapa anterior on se van destruir tants de llocs de treball per als joves. A això sí que cal que vagin a terra, xafen un poquet el carrer i sentisguen la voluntat dels joves. 4 minuts escassos. Estic sentint Alberto fent un discurs més ideològic i estic remenejant-me en la cadira perquè no puc suportar-ho més temps. Anem a veure. L'altre dia venia una enquesta y preguntaba, si usted que no tiene trabajo, preguntaban a la gent jove, si usted que no tiene trabajo le ofrecieran una oferta de trabajo a cambio de cortarle el brazo, ¿aceptaría usted la oferta de trabajo? El 70% dels enquestats preferien quedar-se sense un braç i amb feina que amb el braç i sense feina. Vull dir que a un jove que no té absolutament res li ofereixes un minijob i és evident que accepta, però jo no crec ni que els minijobs ni que la formació dual siguin les solucions, perquè estem anant una altra volta al model... És una feina de 500 euros. Estem anant al model que per a sortir d'esta crisi econòmica hem de passar sobre els drets civils i sobre els drets de la persona, i crec que per ahí no podem anar. És que el dret al treball ara està totalment socavat. Això és donar dret al treball, que pugues treballar i realitzar-te com a persona. Dos matisacions al teu discurs, perquè sentint-te sembla que en la Comunitat Valenciana vivim en l'Arcàdia feliç. I jo he de preguntar des de quan fa, no pregunte d'ara, temps de bonança, quan en els temps de bonança hi havia ordinadors, un ordinador per cada 2 xiquets, com en Extremadura, un ordenador cada 6 xiquets, com en Andalusia, quan en la Comunitat Valenciana s'ha invertit en educació, quan es va invertir en sanitat. No parle en l'època de la crisi econòmica, perquè està demostrat que no. De fet, anem a vendre l'Hospital de Gandia a una mercantil, per 70 milions per a que ens l'acaben. Parle de l'època de bonança. Quan vam decidir invertir per als sectors estratègics de la formació dels joves i dels no tan joves? Mai. Sabeu en què invertíem? Invertíem en taulell, invertíem en casinos, invertíem en negocis ruïnosos, invertíem en Fórmula 1. És que n'hi havia 96 milions per a pagar-li a Bernie Ecclestone el dia següent de la signatura del decret en el ple del Consell i no hi havia diners per als pares que reclamaven en Gandia des de feia molts anys el Col·legi Sant Francesc de Borja o la remodelació de l'Ausiàs Marc que tenia un sostre que es queia perquè era de l'època de la República. És que no hem invertit mai en educació en la Comunitat Valenciana. I aquest és el problema estructural del que venim parlant en tota la tertúlia, perquè no hi ha solucions. I respecte a la pancarta, mira, la pancarta no pot ser aleatòria. Del 2004 al 2011, mandat de Zapatero, n'hi havia pancarta tots els diumenges en Madrid. Les famílies, el foro de no sé què... Ara no volem pancarta? Ara hem de restringir el dret de manifestació? Justet ara? No estic d'acord. Laura, ràpidament. Bé, si s'ha invertit en educació, si s'ha invertit tant en educació en la Comunitat Valenciana, com bé ha dit Alberto, què ha passat? És que no s'ha invertit, com diu ell, no s'ha invertit perquè tenim un fracàs escolar del 40%. I no s'ha invertit perquè no s'ha escoltat a ningú, i perquè s'ha de destinar molts diners a la catòlica i a la privada, i és una realitat. I després, és que a mi em sembla intolerable que persones així del Partit Popular, que governen la Generalitat Valenciana de tant de temps, que estiguen tirant la culpa i balons fora i dient que això és un missatge de l'esquerra, per favor, que són ells els que estan governant així, que són ells els que han fet que perdem les caixes valencianes, que són ells els que han pagat la Fórmula 1, que són ells els que han deixat d'invertir en drets socials, que ells que són així del PP valencià estiguen dient això. Ja no és un missatge polític, és una realitat, i la realitat està en el carrer. I si tu escoltes a la gent parlar pel carrer, la gent no té treball, i la gent està perdent ajudes, i la gent ha de pagar més per anar a la universitat, i no té beques, i s'estan retirant metges, i és el que hi ha al carrer, i no és un missatge de l'esquerra, és un missatge de la realitat actual, perquè la Tercera Guerra Mundial descaradament és econòmica. Econòmica perquè la dreta liberal actual ho està promovent, i cada vegada la classe mitjana i treballadora més asfíxia, mentre ells continuen enganyant a tota una ciutat, a tot un país. I és la realitat, i no fa falta anar molt lluny, eixir al carrer es veu a un pas.
Jo crec que els joves ho tenen molt clar i per això en les últimes eleccions 7 de cada 10 joves van votar al Partit Popular. Lo que sí que n'hi ha que dir és que els joves no mos anem a fer tontos del dia a la nit i sabem perfectament que si n'hi ha que tindre i prendre decisions que són difícils i que són d'ajustos, saben per què és, perquè n'hi ha hagut una herència que és inevitable excusar-se en ella, però que està ahí i és una realitat palpable i són diners que s'han perdut i oportunitats per als joves que s'han perdut. Ara els joves, front a aquests problemes que vam heretar, saben quines són les solucions i estem apostant per ells. I aquest discurs en positiu és el que n'hi ha al carrer, de gent jove que vol fer endavant i que estic Vull creure que aquest missatge positiu és el que hi ha al carrer, de veritat. Jo no és el que sent, però m'agradaria pensar que així és. Doncs n'hi ha que xafar un poquet més al carrer. No, jo el xafe prou. Doncs n'hi ha que xafar-lo un poquet més. Jo et recomano a tu com a política que m'ho facis. No, jo crec que deuries fer com a periodista, contrastar un poquet més la informació. Bueno, tornem la setmana que ve. Adéu.